per fixar la seva posició, té la paraula en primer lloc l'il·lustre senyor Joan Laporta. Moltes gràcies, molt honorable presidenta. Il·lustres diputats i diputades, estic a favor que es treballi per protegir el nostre model sanitari. És un model sanitari d'èxit i, per tant, tot el que sigui assegurar els recursos econòmics perquè en moments de crisi no es vegi afectat en gran mesura em sembla bé. I així els nostres hospitals, els nostres professionals, el nostre sistema sanitari en general, encara que vinguin moments difícils, si fem aquest pla podrem assegurar que tinguin els recursos mínims necessaris per mantenir el nivell de qualitat que ofereix. Aquesta entenc que és la intenció de la moció i especialment en l'apartat segon. Per tant, d'acord i a favor per un pla que millori el model sanitari i el faci, si cal, un dels punters d'Europa, i que puguem debatre tot el que fa referència als recursos, a la qualitat, al bon ús de la ciutadania dels recursos sanitaris i també, per què no, de noves propostes, com podria ser un nou model d'atenció, com ara l'hospitalització a domicili o l'assistència a domicili i altres qüestions que es podrien també debatre i incorporar en aquest pla. Respecte al punt 1, realment penso que els pressupostos que s'han presentat en l'àmbit sanitari, que ha estat de manera selectiva la retallada i Sanitat han fet els esforços perquè la retallada no sigui tal com es demanava del 10% de la despesa, sinó que ha estat del 6,5%, penso que són dins de lo dolent el millor que es podia fer donat l'herència rebuda per part del govern socialista i en aquest sentit penso que hem de acceptar aquest pressupost quant a sanitat sempre que també en el debat de pressupostos acabin de convèncer les explicacions de la consellera i els qui defensen aquest pressupost en sanitat. Jo ja ho he dit, que tinc la predisposició de fer un vot de confiança sempre que s'expliquin també les accions que es faran per aconseguir més recursos, com per exemple ens expliquin quan s'aconseguirà l'aplicació efectiva del concert econòmic. Gràcies.